Demanem responsabilitats al govern espanyol per haver permès, facilitat i aplaudit la fugida d'una persona plena de privilegis quan està sent investigat per un cas immens de corrupció. Exigim explicacions per la cobertura donada. I demanem de manera urgent que aquestes explicacions es eh, comuniquin a tota la ciutadania espanyola. Quin paper ha fet la vicepresidenta Carmen Calvo en aquesta escapada? Qui ha facilitat la fugida del Borbó Juan Carlos des del govern de Pedro Sánchez i Pablo Iglesias? El PSOE, Podemos i Comuns seran còmplices d'aquesta fugida si no han fet res per evitar-la. Finalment, i com ja he dit, i en paraules del Parlament de Catalunya, Demano, a Felip VI, que no allargui més l'agonia pervònica i abdiqui per donar una oportunitat a la ciutadania espanyola de sortir sobre aquest pou. Per això els anuncio que, com a president de la Generalitat, he sol·licitat al president del Parlament la convocatòria de manera urgent perquè tingui lloc aquesta mateixa setmana d'un ple extraordinari per abordar la crisi oberta per la monarquia espanyola i fixar una posició comuna des de la seu de la sobirania de Catalunya.